i que de vegades no utilitzem perquè ens sembla que no ho són. L'exemple més clar és el professor amb F i no amb C. Tarragona es diu professor, no es diu processó. A Santa Tecla, que es fa una professor i no una processó. Professor és una paraula absolutament admesa, ni que algú es pensi que no. I aleshores jo et preguntaria també és com us plantegeu fer el llibre a partir d'aquest doble qüestió, la que explicava la Marina, de la voluntat de recollir la festa, però també de la voluntat de fer un llibre científic, un llibre en aquest sentit que entri de ple a la filologia més estricta. Bé, el que hem fet, sobretot per recollir les paraules, ha estat fer el buidatge de tant els programes com de la bibliografia aquesta de què parlàvem, de què parlava la Marina, que ja existeix sobre Tarragona i que és molta i molt extensa. En segon lloc, vam enviar els qüestionaris als diversos grups del Seguici i vam parlar amb bona part d'ells, que ens van ajudar a entendre millor i a poder explicar millor. I pel que fa al que preguntava el Pep de la part més científica, hem tingut en tot moment l'assessorament del TERMCAT, que és el Centre de Terminologia d'aquí de Catalunya, que ens ha cedit tant les seves eines informàtiques per poder treballar com el seu coneixement, i ens han guiat una mica pel camí de la terminologia. El llibre, com diuen ells a les primeres pàgines, l'han fet ells com a científics, com a filòlegs, però en el llibre hi ha la participació de molta gent, que viu la festa a Tarragona, que fa la festa, que com que la fa, la parla, la diu, i com que la fa i la diu, construeix aquesta llengua pròpia de Santa Tecla. Jo em sembla que en tinc alguns aquí a la meva dreta física, i no sé si d'altres aspectes, però no només me sembla que els que tinc aquí a la meva dreta i van col·laborar o hi han col·laborat, jo crec que és el resultat de molta gent, i no sé si voldríeu també doncs, dir quina és aquesta altra gent que us han ajudat, i els de la dreta en concret, que és el que us han ajudat més, que hem fet. Sí, és veritat que vam fer tots aquells qüestionaris, vam enviar qüestionaris i hem fet un treball de camp que no només ha sigut amb el paper, sinó que també ha sigut molt físic i molt ambivalent. Aquí a la dreta del teu, Pep, tenim el Pere Navarro, que ha fet un dels dos pròlegs. L'altre dels pròlegs l'ha fet el Jordi Batran, que durant molts anys ha estat el tècnic d'organització de la festa, i que, a més, molta de bibliografia que s'ha citat en aquest llibre porta el seu nom al davant. Ha fet una feina de recuperació i d'estudi molt llarga durant molts anys. Però, a més, ells dos han fet aquests pròlegs i cada un ha parlat, doncs, el Pere, molt del tema llengua, molt del camp de Tarragona, i a més, això se li ha agraït que ens ha orientat molt bé quan nosaltres teníem dubtes de si posar una cosa d'un llibre d'altre, i no, heu de tirar per la via de la tarragonina. La paraula tarragonina és la que heu de posar al davant. I el tema del professor és un exemple, però també en tenim d'altres, com els pilans, quan parlem de gràcia, etc. I després tenim el treball de camp amb les persones del Seguici, sobretot, i hem parlat amb músics, i volem destacar l'aportació dels dos esbars que tenim, l'esbar de Santa Pere i l'esbar de Sant Tarragona, que tots dos tenen uns quants balls i uns quants entremesos del Seguici, ens han enviat els passants, però no només això, sinó que a més, tant amb el Jaume Guas com amb el Tarragona Fa, hem tingut llargues converses parlant de totes aquelles coses dels entremesos del Seguici, i especialment de les coreografies, que és una cosa que a nosaltres ens costava bastant, que som conscients que és difícil explicar coreografies per escrit i a més sense el suport gràfic dels dibuixos, i això en algun dels àmbits del vocabulari es veu, però doncs especialment doncs, volem destacar l'aportació verbal i en converses allò asseguts a taula amb el qüestionari davant amb llistes de paraules que els hauríem preguntat. Escolta, i això del parelles de parelles, què vol dir? O quin és el punt de galeró, que és una cosa que fan els galerons del Vall de Girones, això què és i com es fa i com... I ens han explicat de tal manera que fins i tot ho hem pogut escriure, que això té molt de mèrit per part seva que ho hàgim pogut entendre nosaltres i escriure-ho. I a més d'això hi ha aquell altre treball de camp que no l'hem fet a les taules sinó que l'hem fet pels bars, en converses al mig de la Rambla, al mig de la plaça de la Font, quan ens hem trobat gent que coneixem del Seguici i dic, escolta, que ens heu enviat aquell qüestionari, però què vols que t'hi posi jo aquí? Dic, home, doncs no sé, què feu? Els de l'Àliga, per exemple, què feu amb l'Àliga, què dieu? I, és que no sé, però no sé, si posem, doncs mira, que fem això, que pon l'ou. Què és això de que pon l'ou l'Àliga? Doncs, és una de les coses, és una de les troballes que destaquen molt en aquest vocabulari, que no explicaré perquè així la gent el comprarà i el podrà
llegir. Bueno, doncs, aquí volem agrair especialment els que estan presents, però també tota aquella gent que durant aquests mesos que hem estat fent això ens ha anat donant pistes i paraules. Uns quants d'aquests surten al davant dels agraïments. Segurament ens n'hem oblidat d'algun, però si més no, al davant hi ha una llista de totes aquelles persones que ens han donat paraules, explicacions, consideracions, això és més així o més aixà, i tots aquells estan allí al davant. I per tant, moltes gràcies a tots els que ens heu ajudat directament i també una miqueta més indirectament a totes les entitats que han col·laborat. I jo crec que en nom de tota la gent que fa la festa a Tarragona i viu la festa a Santa Tecla i ve de tot arreu del camp a participar d'aquesta capitalitat festiva que té Tarragona el mes de setembre, jo us voldria agrair a Enric, Mariona i Marina la feina que heu fet, perquè és una feina molt útil, i em sembla que a partir d'avui ni els que escriuen el programa de l'Ajuntament ni els membres més actius dels balls o de les colles o de les entitats ni els periodistes tenen cap excusa per escriure, programar, explicar, parlar o criticar Santa Tecla en un llenguatge que no sigui tarragoní, en un llenguatge que no sigui el propi de la festa. A mi em sembla que, no sé si la gent se n'ha adonat, però enguany en el programa de Festa Major ja es veu el primer exemple d'això, perquè ja es programa, ja es parla, ja s'anuncia la professó de Santa Tecla i no la processó de Santa Tecla. Però em sembla que aquest primer pas que enguany ja té el programa, insisteixo, un pas que ha d'assumir tothom, ha d'assumir la gent que fa la festa, la gent que parla de la festa, i ha d'assumir que aquest tarragonisme de Santa Tecla és un tarragonisme en tots els aspectes, i també en un aspecte tan clau i tan important com allò que s'escriu, allò que es diu i allò que es parla. I en aquest sentit també voldria agrair, doncs, al Servei de Política Lingüística de l'Ajuntament que hagi volgut posar fil a l'agulla a això. I ja per acabar aquesta breu i pública presentació, la Rosa, que n'és la regidora, el que hauria de fer és tancar-nos la presentació i obrir el concert vermut, vull dir, obrir-lo en el sentit protocolari. Si vol tocar la gralla a més o beber vermut, fora part de la seva pròpia llibertat. Moltíssimes gràcies, però si jo toqués la gralla encara plouria més del que va ploure ahir. Per tant, més val que em quedi tranquil·leta aquí sentada a la cadira i escoltant el concert de gralla. Bé, doncs des de l'Ajuntament, evidentment, no podem altra cosa que desitjar-vos un bon vermut, una bona festa. Si us plau, tarragonins, aneu a portar ous a Santa Clara, si us plau, que pari de ploure. Si cada tarragoní porta mitja dotzena d'ous a Santa Clara, jo crec que tindrem unes festes de Santa Tecla seques, que és el que volem. Seques de pluja, no seques de vi ni de mamadeta, eh? Per tant, vinga, visca Santa Tecla! Visca!